Les línies vermelles, algunes ens agradaria posar-les aquí en comú. Una és mantenir el referent, és a dir, és bàsic a qualsevol artefacte que creiem o qualsevol procés. Primera, que no confonguem, una proposta d'unitat electoral no vol dir una proposta d'unitat popular d'entrada. Això podem fer fórmules, vull dir, no, perquè no tothom, nosaltres ho veiem, ho vam fer aprofitant un context polític determinat, però no hem fet més construcció d'unitat popular fora d'aquesta unitat electoral que no pas en la unitat electoral. Però bé, aquesta unitat electoral per la qual vam dir, per anar a guanyar i a partir d'aquest guany moure totes les coses i poder tenir uns espais de possibilitats de transformació, doncs no els vam aconseguir, però les lliçons apreses, el que tenim clar és que qualsevol procés de candidatura per presentar-nos a l'Ajuntament, d'alguna manera ha de mantenir els referents de la CUP. Ha de mantenir el referent de la CUP. I mantenir el referent de la CUP va no només per mantenir un nom, sinó perquè es pugui visualitzar. Dit d'altra manera, és a dir, pensem que qualsevol procés d'unitat que fem ha de garantir que la CUP es pugui manifestar com el que és i el que vol. És a dir, no podem anar a processos d'unitat que ens amaguin el que som, que ens limitin encara més, no les limitacions de la institució, sinó les limitacions de l'espai públic que ens el limitin, no poder-nos manifestar com el que som, socialistes, d'esquerres, ecofeministes, etc., revolucionaris, transformadors, i això ho ha de garantir. Si no, no val la pena, pensem nosaltres, anar a processos d'unitat. L'altre és tenir la musculatura suficient, mantenir o tenir-la per una possible travessa del desert. És a dir, quan perdem, que aquesta derrota no es transformi, doncs, no en una derrota electoral institucional, sinó que, a més, afecti a tot el conjunt de l'acció política que fem dins de la comunitat. Això vol dir mantenir la nostra musculatura de CUP en el si de la nostra comunitat intacta, és a dir, que només pot ser superada el dia que la CUP decideixi crear una nova organització, un nou instrument d'intervenció política més enllà de les eleccions municipals. Si no, el dia que la CUP digui no, ara tenim un procés d'unitat popular, d'un front ampli, que no només ens presentarem, sinó que farem acció a tota la nostra comunitat. Abandonem la CUP, abandonem les sigles, el que vulguem, però de moment mantenim l'estructura perquè si no, no travessarem el desert, sinó que serà un calvari després d'una derrota electoral. L'altre és saber articular acció política dins de l'Ajuntament amb les lluites del municipi i del país. És a dir, aquest enxarxar el municipi en el país és bàsic que ens puguem manifestar com el que som i el que volem, no? I que et permeti fer acció política com a CUP, perquè si no hem anat a crear un artefacte que l'únic que fa és escapar-nos, és a dir, la possibilitat d'acció política. L'altre és la necessitat de mantenir referents que ens defineixin en claretat. Nosaltres el que hem valorat és que electoralment no ho tenim, no hi ha hagut sociòlegs ni tècnics que ens ho hagin dit, però pensem que una de les coses que possiblement no ens va donar més vots o que ens sap més greu haver perdut és sectors que no coincidien en tot el procés independentista, però que nosaltres amb la CUP i amb UM9 ens manteníem com un referent d'esquerra i ens votaven. I aquí, per exemple, hi ha, sociològicament, pensem, tot el que eren les immigracions dels 60 de Múrcia, que es van incorporar a Ribes i que ven en UM9 l'esquerra del poble. Això no sabem fins a quin punt ens ha perjudicat aquest procés d'unitat i ens ha de perdre aquest electorat. Que pot ser perdre un electorat, no socialment, però que hem de saber-ho mirar per no perdre'l, perquè si ho perdem ja socialment haurem perdut molt més que no pas un suport electoral. I aquí està, és a dir, nosaltres pensem com ens hem de presentar, doncs de la millor manera que puguem, sense grans complexes i a més, però com el que som, senzillament, de la millor manera que puguem, com el que som i que ens permeti continuar fent acció política. I tenint el límit aquest, que allò que fem a l'Ajuntament sigui proporcionalment adequat a poder continuar amb la nostra acció política a la comunitat. Ja siguin processos electorals, ja siguin tot allò, i a vegades inclús en tot allò que fem a l'Ajuntament, de presentar, de fer coses que són contradictòries amb la nostra organització, però no poden anar en contra d'allò que fem en el si de la comunitat. Això sí que costa molt més de recuperar. I tenir molt clar això per nosaltres i pensar, com deia el company també, que formem part
d'un projecte nacional de Països Catalans, és a dir, això està, no podem, és a dir, el fet local no ens dona dret a fer el que vulguem com a CUP, no ens dona dret a fer el que vulguem com a CUP, ni ens dona llicència a presentar-nos de la manera que vulguem i amb qui vulguem i desvirtuant sigles, desvirtuant posicionaments ideològics, etc. Formem part d'un projecte nacional de reconstrucció nacional i com a tal estem obligats no només a participar-hi aportant, sinó mantenint respecte per aquest projecte. I això jo crec que és bàsic, no podem, és a dir, municipalistes sí, localistes no. És a dir, no anem a construir repúbliques bananeres als nostres municipis, sinó experiències transformadores que a més ens ajudin a enxarxar-se amb aquest moviment polític capaç de portar el nostre país a un alliberament nacional i social.